En este vídeo estudiarem la literatura de l'edat mitjana. Com sabem, l'edat mitjana és el període que va des del segle V al segle XV, és a dir, entre l'edat antiga i l'edat moderna. La societat medieval era una societat estamental, és a dir, estava dividida en diversos estaments. Bàsicament, podem distingir dos grans grups. Per una banda, els privilegiats, que eren la noblesa i el, i el clergat, i els no privilegiats, bàsicament els camperols i els artesans. Cadascun d'estos estaments estava encarregat de eh, jugar una funció en la societat. Per exemple, la noblesa era l'encarregada de fer la guerra, el clergat s'encarregava de l'oració, mentre que els camperols i els artesans s'encarregaven de treballar. La societat feudal estava fonamentada en la relació de vassallatge entre el senyor i els seus serfs. D'esta manera s'establien diversos vincles de fidelitat entre els diferents estaments. En l'àmbit cultural, la religió jugarà un paper central. És el que anomenem teocentrisme. A més a més, hi havia una coexistència no sempre pacífica entre les tres grans religions monoteistes, cristians, jueus i musulmans. Tot i que la major part del temps hi havia pau entre aquestes tres religions, a vegades trobem que hi ha moments de conflicte, com per exemple les croades o la reconquesta. En l'àmbit cultural, el llatí es manté com a llengua de cultura. A més a més, el llatí també era la llengua de l'àmbit religiós i diplomàtic. No obstant això, a poc a poc les llengües romàniques van adquirint cada cop més visibilitat, sobretot en l'àmbit popular i en la predicació. El primer texto escrito en la nuestra lengua son las anomenades homilies d'Orgañá, que son unes anotaciones fetes en una Biblia, para que el public entendiera que era el que se estaba bien, en una lengua vulgar. Vulgar entesa con lengua popular. El primer gran autor en la nuestra lengua es Ramón Llull. Ramón Llull es un autor fundamental en la historia de Europa, ya que va a ser el primer escritor europeo que va a utilizar una lengua románica como lengua literaria. Y con ella va a escribir obras de filosofía, teología, ciencia, etcétera. Para expresar determinados conceptos, Ramón Llull va a haber de crear noves paráules, ya que, como recordém, fins alesores la llengua de cultura, la llengua literària, era el llatí. I, per tant, la llengua catalana no tenia determinades paraules per expressar eh, determinats conceptes eh, relacionats eh, amb un àmbit cultural molt elevat. Ramon Llull va escriure les seues obres, sobretot en català, però també en llatí i en àrab. En la seva obra la religió juga un paper central, ja que el propòsit de Ramon Llull era intentar convertir els jueus i els musulmans a la fe cristiana. Ramon Llull va escriure en total més de 300 obres, que podem dividir bàsicament en quatre grups. Per una banda, les obres filosòfiques, enteses com filosòfiques, teològiques i de ciència, En las cuales trata de expresar la superioridad del cristianismo. Entre estas obras filosóficas podemos destacar El Libre de Gentil en los Tres Sabis, El Arbre de la Ciencia y Harta breullada de Trobar la Veritat. Pel que falle obras de narrativa, la gran obra es Blanquerna, pero también se ha de destacar Félix o Libro de Meravelles, que inclou el célebre Libre de Les Besties. La principal obra mística de Ramon Llull és el llibre d'Amic e Amat, i pel que fa a l'obra poètica podem destacar Lo desconort i El cant de Ramon. El següent autor que estudiarem és Anselm Turmeda, mallorquí. En un principi, Anselm Turmeda es va fer frare franciscà, però en un moment donat, desencantat amb la fe cristiana, es va convertir a l'islam. Es va casar i va tindre fills. Va ser una, una figura molt polèmica en la seva època. Entre les seues obres podem destacar en prosa la tufa i la famosíssima disputa de l'Ase. En aquestes obres, Anselm Turmeda critica la fe cristiana i defensa la fe musulmana com una fe superior. En la disputa de l'ase present, eh, presenta un diàleg entre un ase i un frare cristià. Pel que fa a les obres en vers, en aquestes obres Anselm Turmeda tracta d'explicar les seues vivències. Podem destacar el llibre dels bons, dels bons amonestaments i les Cobles a la divisió del Regne de Mallorques. El següent autor és Francesc Eiximenis, frare franciscà, nascut a Girona, però que va viure la major part de la seva vida a la ciutat de València. La seva gran obra és Lo Crestià, una obra en la que Eiximenis tracta d'explicar quina és la conducta que ha de tenir un bon cristià en tots els aspectes de la seva vida. A més d'esta obra, Eiximenis va escriure el llibre dels àngels, el llibre de les dones i una vida de Jesucrist. L'últim autor que estudiarem és Vicent Ferrer. Vicent Ferrer era valencià i es va fer frare dominicà. Va ser molt famós en la seva època, ja que viatjava per tota Europa Occidental predicant. Es diu que mentre ell predicava en la seva llengua, en la seva llengua natal, el valencià, tot el món l'entenia en les seues respectives llengües, cosa que s'interpretava com un miracle. Com diem, Vicente Ferrer va a ser famoso ya en la segunda época y va a arribar a ser conseller de reyes y papes. Va a en el compromiso de CASP de 1412, que, como recordé, va a ser un compromiso para nominar al no rey de Vicent Ferrer va a destacar sobre todo por ser un gran orador. Y a buen día, se conserven el sous sermons en Valencia.